El paisatge de la banda avui. Fem un vídeo. Millor el paisatge que l'habitació, perquè l'habitació és per Ja l'estic fent. Ah, hòstia. La Jordina. El meu Explica que llit. l'habitació és per cagar-t'hi, que és un puto robo i que has de dormir en un sofà. Explica-ho! Això, 300 euros per res. Mira la tele, la Si em cuina, fas en graus a mi, em separaran mal. El lavabo. el mirall, el lavabo. Ja Tranqui, no estàs creu tornat pas. a- Vale. El dormitori i finalment Això deu estar... la galeria. El paisatge, va. Què? Molt bé. Quan de crio. Oh! Estic fent vídeo encara. El paisatge, que és preciós. Nana, no moguis tant la càmera, que si no ens marejaràs quan ho miris. Així? Així. Oh, que maco. A veure, què més vols que gravi? Nosaltres dues. No és una foto, però bueno. Ja. Mira-la. Ya está. Ya Es un vídeo. rubia de pote. És un vídeo. Con el chocho morenote. Espereu, mireu el meu... No, que caurà. Ara caurà, ara caurà. Que jo tinc la càmera, que ho gravaré. Jo vull venir. Nano, què mira? Nano, Judit, saps què? Saltes o no? No, perquè aquell bonito m'està mirant. Que sí. Yes. Aquí hi ha el buit. Vale, ja està, les piscines que no fem servir. que estava cantant. Va, canta. Això va al Facebook, Va al Facebook, no sé com ho saps. Ai, no sé com ho saps. Ja No sé. està. Un moment. Ja. No, Que plou! Oh. Bueno, tu, ens anem a sopar, que sí? Jo vull una foto. Avui és el primer dia. Demà no sé com estarem. Jo vull una foto, Maggi. Espera, que vinc aquí. Adéu.